Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Tinc una amiga que està ben espantada amb tot això que anuncien de les catàstrofes que venen, que han vingut, que vindran, que es poden preparar, perquè és que si no n'hi ha una, n'hi ha una altra. No fa massa que parlaven d'un gran asteroide que passaria molt a prop de la Terra, russant la Terra. El que deia en l'anterior vídeo, a les xarxes socials et diuen cada tonteria que no vegis, perquè quan es parla astronòmicament de que un asteroide passarà quasi tocant la Terra, vol dir que passarà 100.000 quilòmetres de distància, o 1.000.000 de quilòmetres, o jo què sé, una distància que per nosaltres, si ens diuen la quantitat, veurem que no és tan a prop. El que passa és que astronòmicament representa a prop, i que, podria passar que algun caigués. Sí, clar, bé, n'han caigut, però això no es pot preveure. La pandèmia. És que ara aquesta farà això, farà allò, el més enllà, i després d'aquesta ja han dit que en poden venir més. I tant, clar que sí. Clar que poden venir més, però tampoc se sap si vindran, ni quan vindran. Que si el desglàs del Pol Nord pujarà al mar i no sé quantes, el canvi climàtic, tot està ple de catàstrofes. No dic que puguin ser reals o no, no estic parlant d'això ara, sinó què tenim que fer davant de tota aquesta història? De totes aquestes anuncis de por, perquè realment no són res més que això. Si han de venir, vindran, i no els podràs evitar. Que si cau una bomba atòmica, et cau a sobre, oblida-te'n. No hem de fer res en aquell moment. Abans, ara, què hem de fer? Tranquil·litzar-nos. Això d'entrada. Ja sé que costa per molts de vosaltres, perquè no teniu tan clar com ho tinc jo, i d'altres com jo, no? No us heu de preocupar, perquè no us passarà res que la vostra ànima no vulgui que passi. Ja sé que això no tranquil·litza massa, perquè, clar, si la teva ànima vol que passis una inundació i t'ofeguis, doncs passarà, evidentment. Però, des d'un punt de vista realista, si tens un karma marcat en què te convé passar una sèrie de problemes, el que t'espantis no te'ls evitarà. El que estiguis sempre amb por de que quan passarà no et canviarà res. En tot cas, el que has de fer és preparar-te per qualsevol possibilitat que pugui haver-hi. I la primera cosa és estar serè. Sí, has d'aprendre a serenar-te. Fixa't-hi la quantitat de borrades i d'equivocacions que cometem quan anem histèrics, quan anem espantats, quan no sabem què fer. En canvi, una persona, davant de les mateixes circumstàncies, està sèria, serena, està tranquil·la internament, li pot passar tot també, clar, però de la majoria de les circumstàncies possibles se'n sortirà millor, perquè sabrà com sortir-se'n. Aleshores, què hem de fer davant de les possibles catàstrofes? Medita. Sí, ja sé que sona a lo de sempre. Clar, sempre diuen que mediti. Sí. Per què? Meditar no és que siguis una religió o una filosofia o no sé què. No, meditar és entrar en silenci, tranquil·litzar el teu cos, les emocions, la teva ment i entrar en contacte amb tu mateix. Aquell nucli de serenitat i pau que tens a dins teu, que tothom té, però que no troba perquè no el busca. A fora no està dins. Si medites i vas practicant això, arribarà un moment en què tindràs aquesta serenitat interior en la teva vida. I aleshores, vingui el que vingui, te'n sortiràs millor que qualsevol altre. És l'única cosa que pots fer. No pots ni preveure, ni preparar-te per. Me'n recordo ja fa uns quants anys que hi havia, suposo que encara hi deu ser coses així, no? Però jo en recordo una concretament, que hi va haver-hi un que va parlar, un coreà, penso que era, que va parlar de que vindria un catàstrofe, no sé què, i que pujaria al mar més de 200 metres, i va començar a fer que seguidors seus, aquí mateix, a Catalunya, creessin búnkers per salvar-se a dalt de la muntanya. Dalt de muntanyes prou altes com perquè no hi pogués arribar aquella onada que tindria que venir, aquell tsunami. Bé, a part de la quantitat de diners que es van gastar per muntar aquestes històries, que no han servit de res i no servirien tampoc, perquè la gent no s'ho acaba de pensar, dius, sí, jo em salvo, em pujo cap allà dalt, jo em salvo, tothom s'ha mort menys jo, i després què fas? La gent no s'ho acaba de pensar, però un grup, una família sola,
Tu voldries sobreviure amb aquest tipus de pel·lícules tipus Mad Max? Tu mateix. Però la veritat, no sé si jo preferiria anar-me'n amb tots els altres i ja tornaré la propera vegada, perquè la mort no n'hi ha per tant, vale? Però bé, és igual, posats així. Doncs cada X temps van sortint gent que es dedica a parlar de catàstrofes. Se n'aprofita d'alguna que hi pugui haver-hi puntual en algun lloc, un volcà que ha explotat, o dos de seguits, que en una setmana hi ha hagut, que també ja passa això, no? O un tsunami, o ara una pandèmia, és igual. Vale? Per parlar sempre de catàstrofes, sempre n'hi ha hagut de petites, de més grosses, val? I és possible que, de fet, sempre n'hi haurà. Per tant, el que diguin no t'ha de patinar. És igual, no, és que ara vindrà... No, deixa't estar. Ja ha vingut i seguirà vinguent. Tot el que tu dius són ganes de o fer diners per alguna raó, que potser ho fas, o simplement crear por i a partir d'això aconseguir seguidors, o qui sap què és el que vol. Oblida't, no els hi facis ni cas. Però sí és cert que independentment de les catàstrofes, simplement les petites coses negatives que ens venen a la vida, i fins i tot aquestes, si tu medites, et sentes a dins teu, tens pau i serenitat, veuràs com te'n va sortint de tot molt millor que qualsevol altre que no ho faci. És l'única cosa que pots fer i realment és la que paga més la pena. Si tens dubtes, als comentaris, i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.